Marí. Amb l'eslògan "Demostra el que pots fer", la desena edició dels Premis dels Nous Professionals ha reconegut a UNACTEC els millors projectes en cicles formatius, en un pas més per prestigiar i fer visible l'eficiència de l'FP. Un dels premis s'ha quedat a Terrassa. Es tracta del millor projecte de cicles formatius de grau mitjà, que ha estat per a IUMI, de l'alumne Jorge Martínez, de l'Institut Cavall Bernat, un projecte a desenvolupar en el món de l'hostaleria. El millor entre els projectes de cicles formatius de grau superior ha estat Cacao Geom, presentat per un grup d'alumnes del Centre Jaume Viladoms de Sabadell. Entre els projectes de creativitat artística, el jurat ha destacat Taimet Project, de Sergi García, alumne de l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat. El millor entre els projectes de programes de formació i inserció ha estat Celi Food, obra de Melanie Tardío, adscrita a l'Institut Carles Vallbona de Granollers. En tots aquests premis, la dotació econòmica és de 600 euros. Enguany s'ha premiat també el centre amb més projectes presentats i o finalistes, l'Escola d'Art i Disseny de Sant Cugat. També ha rebut un reconeixement al tutor amb més projectes presentats i o finalistes, David Lajé, professor dels Salesians de Terrassa. I el Premi Especial desena edició ha anat a parar a l'Institut Santa Eulàlia, que al llarg dels 10 anys ha estat el centre amb més treballs finalistes. Finalment, Fundació Mina Pública de Terrassa ha premiat amb un curs d'especialització a l'alumne amb millor expedient d'FP de Terrassa, Cunibert González, amb una qualificació de 9,6. El futur dels nostres municipis, el dels Vallesos o els del país, depenen en bona mesura de les capacitats i de les oportunitats de què disposin els nostres conciutadans i conciutadanes, per tant, i de l'esforç competitiu que tinguin els nostres sectors productius i les nostres empreses. No? I la clau de volta de tot això dependrà, depèn de la qualificació de les persones, depèn d'una formació professional a l'alçada dels requeriments que tenen el país i que tenen els nous temps. Els afortunats de la nit han sortit entre els 16 finalistes escollits pel jurat del total de 61 treballs presentats enguany, provinents de 20 centres formatius de la província de Barcelona, exceptuant la ciutat de Barcelona. L'Ajuntament i el Consell de la Formació Professional de Terrassa convoquen aquests premis per motivar i promoure l'esperit emprenedor, innovador i creatiu dels alumnes de cicles formatius de qualsevol família professional, així com els programes de formació i inserció.